La lectura normalment és un hàbit solitari, que rares vegades és compartit. Des de la llibreria Rata Corner volem rompre amb aquesta inèrcia. Comencem a compartir les nostres lectures preferides amb els nostres amics, a animar els escriptors i escriptores que més ens agraden i que formen el nostre equip, a parlar del que acabam de llegir en arribar el dilluns a l'oficina, perquè llegir és un sentiment. Volem que sentis les pàgines que llegeixes, que esperis amb ànsia arribar a descobrir el final d'un llibre quan gires la darrera pàgina, que la literatura ocupi més espai als mitjans de comunicació, que sentis la força de formar part d'una comunitat. Som molts els que ens agrada llegir, els que ho vivim amb passió. Hem de sortir al carrer, sentir els colors i demostrar que llegir és un sentiment.